Bé, d'avui aprovem, bé, aquesta setmana aprovarem el segon pla d'inspeccions de l'Agència de Disciplina Urbanística. Els darrers 5 anys hem estat sense pla d'inspecció, només amb aquell que se va aprovar, i el pla d'inspecció és anual. Amb aquest pla d'inspecció començant posant fil a l'agulla en tots aquells objectius que ens varen marcar a començament de legislatura, els objectius d'intentar que la disciplina, sin disciplina urbanística, dins Silla de Mallorca i, per tant, les edificacions il·legals, començassin a desaparèixer. El pla d'inspecció que avui presentem té un objectiu clar, i és, en primer lloc, la transparència. Entenem que l'actuació de l'administració pública i, sobretot, amb un aspecte tan delicat com l'actuació inspectora, ha de ser transparent i, en el mateix temps, ha de ser objectiu, cercant l'objectivitat amb aquest pla. I ja que és transparent i és objectiu, la tercera pota ha de ser la de l'eficàcia. L'eficàcia entesa no a nivell recaudatori ni de poder recaudar molta quantitat ni imposar moltes sancions, sinó una eficàcia a nivell de que no se pugui produir aquella edificació il·legal dins sòl rústic. Per tant, cercam arribar, trobar l'infractor en el moment que encara està executant i està cometent l'infracció. No una vegada l'ha acabada, una vegada que s'obre il·legal ja ha acabat, tot se complica molt més, tant per l'agència com també per l'infractor. El pla que presentam té dues parts concretes i molt diferenciades. Per una banda, el pla anual d'inspecció urbanística, el pla en si d'inspecció, però per una altra banda, la planificació de la tramitació dels expedients. Com vostès saben i vàrem explicar en el seu moment, una vegada analitzat les dades de l'agència, en el moment que vam prendre possessió, vam trobar més de 1.000 expedients sense tramitar. Per tant, un dels objectius que ens vam marcar va ser el pla de xoc per poder treure endavant aquests 1.000 expedients que vam trobar sense tramitar. I aquest pla d'inspecció no podia fer altra cosa que contemplar aquell 1.000 expedient més tots els expedients que s'han anat iniciant des de juliol de l'any passat, des de que la nova direcció de l'agència va prendre possessió, i en tots aquests expedients veure de quina manera actuant i quina prioritat se li donen a aquests expedients. Per tant, amb aquestes dues parts, les novetats importants que introduïm dins el pla d'inspecció, per una banda, és que el Consell de Mallorca per primera vegada creuarà dades, és a dir, aquelles cèl·lules d'habitabilitat que se deneguin, que no se donin perquè l'edificació és il·legal, o un interès general que se denegui perquè no s'ho pugui construir en aquella parcel·la, o una sol·licitud d'un habitatge dins sòl rústic que se mor fa en el Consell de Mallorca, en el Departament de Territori, i que se denega o per no tenir la parcel·la mínima o per no complir una sèrie de paràmetres, tot això se creuarà en les dades en l'Agència de Disciplina Urbanística. Fins ara no se feia. És a dir, agafarem les dades de territori i els passarem també a l'Agència de Disciplina Urbanística per tal de controlar l'actuació que puguem identificar des d'altres àmbits, des d'altres departaments i altres sectors del Consell, puguin passar a l'Agència de Disciplina Urbanística perquè hi pugui fer l'actuació si en realitat hi ha una infracció com és. I després, dins el pla de treball, dins el pla de xoc, una de les coses importants i una de les novetats és que hem estudiat les prescripcions de tots aquells expedients que han tingut, sobretot perquè n'hi havia que tenien una sèrie d'anys que eren més antics, i també perquè la llei del sòl, aprovada en el 2014 a la nostra comunitat autònoma, incluïa 9 plaços de prescripció que han de tenir en compte a l'hora de tramitar els expedients. Ja per últim, i com a novetat que incloem dins aquest pla, és l'especial esment que entenem que han de tenir en el sòl rústic protegit, en aquell sòl rústic que té majors característiques de protecció ambiental. I en aquest cas, quan hi hagi
usos que no siguin permesos, nous usos no permesos i que haguem trobat, el que se farà serà una comunicació i denúncia a la Fiscalia de Medi Ambient per tal de que actuï per delicte contra el medi ambient en casos que siguin d'especial gravetat i que estiguin dins un sòl rústic protegit, repeteix, és a dir, dins aquell sòl rústic que tenen majors característiques de protecció. El dia he esbosat una mica el pla d'inspecció, però en Tomeu Tugor, és el gerent de l'Agència de Disciplina Urbanística, els comentarà i els relatarà exactament i més pormenoritzadament en què consistiran aquests dos plans. Moltes gràcies. Tomeu. Bé, bon dia a tots. Bé, com ja ha explicat la consellera, aquest pla que se vol aprovar en el pròxim Consell de Direcció de divendres de l'agència realment contempla dues parts diferenciades. Una és el propi pla d'inspecció, pròpiament dit, que des de l'any 2011 no s'actualitza, no s'aprova per part de l'agència, i d'aquest pla d'inspecció el que podem destacar en relació en el pla anterior aprovat en el 2011 és que incorpora per primera vegada de forma completa quines són les fonts d'informació que farà servir l'agència per inspeccionar les obres. Ja he sabut que la majoria d'inspeccions que se duen a terme és per denúncia de particulars o d'altres administracions, com per exemple el CEPRONA de la Guàrdia Civil, agents de Medi Ambient, però la llei també contempla actuacions de l'agència d'ofici, és a dir, iniciativa pròpia. I en aquest sentit volem ser molt transparents, en el sentit d'establir, predeterminar quines són les actuacions que donaran peu a inspeccions d'ofici, és a dir, a iniciativa pròpia de l'agència. D'aquesta manera volem esvair qualsevol dubte d'arbitrarietat en l'actuació de l'agència quan actuem per pròpia iniciativa. I dins aquestes inspeccions que se realitzaran d'ofici, és a dir, a iniciativa de la pròpia agència, una novetat important que incorporam és el creuament de dades amb expedients i informacions que té el Departament de Territori i el Consell de Mallorca. Aquí hem de tenir present que el Departament de Territori i el Consell tramita tota una sèrie d'expedients que a un moment donat poden oferir evidències de la Comissió d'Infraccions Urbanístiques. Fins ara mai s'havia establert un sistema de comunicació d'aquesta informació cap a l'agència perquè pugui actuar i ara ho incorporam en aquest pla d'inspeccions. En concret, volem establir tres tipus d'expedients que des del Departament de Territori s'informarà a l'agència. En primer lloc, quan hi hagi expedients de sol·licitud de declaració d'interès general en sòl rústic, que se deneguin o s'arxivin, quan aquests expedients incloguin obres que s'hagin executat sense llicència i que no hagin prescrit, se passarà aquesta informació a l'agència perquè s'obri expedient. Igualment, també se passarà a l'agència la denegació de cèdules d'habitabilitat. Quan se denegui una cèdula d'habitabilitat i dins aquest expedient també hi hagi evidències d'infraccions urbanístiques, se passarà la informació a l'agència perquè s'inspeccioni aquesta obra. I igualment succeirà en el cas d'habitatges unifamiliars dins sòl rústic que se sotmeten a informe per part del Consell Insular. Quan aquest informe sigui desfavorable i es tracti d'una obra ja executada, també se passarà la informació a l'agència perquè actuï. Aquest seria el primer gran bloc, és a dir, el pla d'inspeccions pròpiament dit, i després el segon gran bloc del document que volen dur al Consell de Direcció, com ja ha comentat també la consellera, és la planificació de la tramitació d'expedients. En aquest sentit, el que plantejam és que havent-hi més de 1.000 expedients acumulats durant dècades, fins i tot a l'agència, pendents de tramitació, no té cap sentit aprovar únicament un pla d'inspecció sense que vagi acompanyat d'una planificació de com s'han de tramitar aquests expedients. En aquest sentit, l'agència té una responsabilitat molt important
perquè des de la transparència i des de la objectivitat han de poder explicar en cada moment per què estan tramitant un expedient i no un altre dins tota aquesta gran quantitat que està acumulada. Per això volem aprovar uns criteris de prelació de la tramitació d'expedients. Dins aquesta ordre de prelació s'ha de trobar en primer lloc, i no hi ha cap dubte de que ha de ser així, aquelles infraccions urbanístiques que estan properes a prescriure. Aquí s'ha de valorar que la majoria d'infraccions urbanístiques se tramiten per denúncia presentada per particulars i els particulars tenen un dret, tenen secció pública en matèria urbanística i tenen un dret a que l'administració actuï i els doni una resposta raonada a la seva denúncia. I per tant això implica que en la mesura de lo possible han d'evitar que les infraccions prescriguin. Per tant, aquells expedients que estiguin més a prop de prescriure, més propers a prescriure, són els primers que s'han de tramitar. I en aquest sentit, hem de comentar també que l'agència, fins ara, no tenia un coneixement complet sobre la possible data de prescripció de tots els expedients que estan acumulats. No se tenia aquesta informació. Durant els darrers mesos, els tècnics de l'agència, i també des d'aquí vull aprofitar per agrair la seva disponibilitat a fer aquesta feina extraordinària, els tècnics de l'agència han agafat expedient per expedient d'aquests més de 1.000 acumulats i han calculat de cada expedient la possible data de prescripció. Un segon gran bloc d'infraccions que també seran prioritàries per a la seva tramitació són aquelles obres que estan en curs d'execució. Aquí hem de tenir present que un dels principals objectius de l'agència és paralitzar les obres quan encara no estan acabades, perquè això facilita molt més que en posterioritat se puguin demolir o fins i tot se puguin legalitzar si és possible. Per tant, quan l'agència detecta una obra amb execució, l'actuació ha de ser immediata i, per tant, la tramitació d'aquests expedients també ha de ser prioritària. Després d'aquests dos blocs d'expedient prioritaris, la resta d'expedients se tramiten d'acord amb un índex que té l'agència des de l'any 2010 que s'anomena índex de qualificació d'actuacions. És un índex que, computant diversos factors, estableix un número, un índex, per cada infracció d'acord amb la seva importància i la seva gravetat. Aquí també hem de dir que l'agència només tenia calculat aquest índex des de l'any 2010 fins a l'any 2016. Per tant, totes les infraccions anteriors a l'any 2010 se desconeixia la seva gravetat i la seva importància. Aquí també, per part de l'agència, durant els darrers mesos, han fet aquesta tasca de calcular aquest índex en relació a tots els expedients que no el tenien. Per tant, ens trobem que a dia d'avui, després d'aquesta tasca important que s'ha realitzat, ja tenim el possible termini de prescripció de totes les infraccions pendents de tramitar i també l'índex de qualificació d'actuacions de totes les infraccions. I d'aquesta manera és molt més fàcil, ara ja sí, planificar la tramitació d'aquests expedients. Finalment, la darrera qüestió important que inclou el pla d'inspeccions és el criteri que aplicarà l'agència a l'hora d'enviar expedients a la Fiscalia de les Illes Balears per possibles delictes contra l'ordenació del territori. Aquí el primer que hem de dir és que no aplicam o no aplicarem res que no digui la llei. O sigui, tant la llei del sòl actual com la llei de disciplina urbanística de l'any 1990 ja estableixen que si durant la tramitació d'un expedient d'infracció urbanística se detecten indicis de delicte contra l'ordenació del territori, existeix l'obligació per part de l'administració d'enviar aquell expedient a la Fiscalia. El que ara volem fer és establir un criteri públic, objectiu, transparent, perquè tothom pugui saber quin criteri aplicarem a l'hora d'enviar expedients a la Fiscalia. I d'aquesta manera també volem esvair qualsevol dubte sobre possibles arbitrarietats. És a dir, que ningú pugui pensar que estem enviant un expedient a Fiscalia i un altre
no depenent de qui sigui la persona o d'altres circumstàncies. Per tant, volem establir un criteri objectiu i transparent. I en aquest sentit, vist com està definit el delicte contra l'ordenació del territori en el Codi Penal, en l'article 309 del Codi Penal, el criteri que proposam és enviar a la Fiscalia totes aquelles obres de nova planta i ampliacions d'una certa envergadura d'usos que estiguin prohibits dins el sòl rústic. Això inclou, per exemple, com a cas més paradigmàtic, la construcció de nous habitatges dins sòl rústic protegit en ell, per exemple. En aquests casos, entenen que de forma clara s'adona el supòsit de l'article 309 del Codi Penal de comissió del delicte sobre desordenació del territori i, per tant, seria un d'aquests casos que enviaríem a la Fiscalia de les Illes Balears. I bé, això en principi és tot. Si teniu alguna pregunta o algun dubte...